Avui hem anat a l'Hort de Can Sastre en bicicleta i ha hagut el meu guru. A mi m'ha agradat molt les vaques i els peixos. I també que n'hi havia un peix molt gord. I ens han ensenyat que per l'estiu s'ha de regar cada dia les cindres. Està? Sí. A mi m'ha agradat anar a l'Hort de Can Sastre perquè hi havia moltes plantes i fruits i això, i també m'ha agradat com corten i com preparen tot. Com ho preparen? Pues les cebes les renten per una màquina, després un home amb una pistola d'aire li quita tota la pell que sobra i li corten el que sobra i l'obert, la planta i ja està. Basta. I després... Ja està? M'ha agradat ir al Hort de Can Sastre i algo que m'ha agradat ha sigut que els peixos y la vaca que todas eran muy gordas. Y me ha sorprendido también que hacía un calor increíble. Te'n recordes quants litres de llet feia cada vaca al dia? 40. Cada vaca en Algo- un dia, en un. Algo més, Hugo? No. 30 litros. Avui hem anat a l'Hort de Can Sastre i allò el que més m'ha sorprès ha set que feia un munt de calor i el que no m'ha agradat és aquesta banyera de caca que fem una pudor. Quina caca? La de les vaques. La del vaca. M'ha agradat molt perquè teníem moltes preguntes sobre les plantes i les herbies i moltes coses, cindris, i abans han canviat tot. Jo l'any passat vaig anar i han canviat tota la plantació, Què fan? pues les cebes ja no estan on era, han combinat una mica amb l'altre, està molt bé. Recordes el nom que li posen, això de canviar les coses de les plantes de lloc? En família o rotació. Rotació. Molt bé. Algo més, Nil? No, Vale. no. Jo m'he quedat aquí a l'escola perquè no vaig a treure Bicicleta? ni la bicicleta ni l'autorització. Per això m'he quedat aquí i m'ha agradat molt perquè vaig quedar aquí i he vist els balls des de tercer i ha estat molt xulo. Algo més? No. A mi el que més gràcia m'ha donat és que quan hem anat a veure les vaques havia com una piscina de caca de vaca. Era molt graciós. I quan anàvem en bici, quan hem tornat, per el carrer havíem vist un gat mort. I també és graciós? No. Vale. I na Gisela s'ha posat, gatito, gatito. I s'ha aixecat? No. No. Ja està, Juan? Sí. Gisela? Jo he anat a l'Hort de Can Sastre i m'ha agradat molt perquè n'hi havia vaques que nos havien explicat que si estan molt, com es diu, molt xafades les mimes, pues entonces no es té llet, però si són molt grosses sí que tenen llet. I no m'ha agradat mirar aquell gat perquè l'havia fet mixo-mixo i no sabia si estava mort o viu. Però les vaques eren d'en Toni, de Can Sastre o no? No, De qui eren? d'un senyor o una senyora. Vale. Que mos ha deixat entrar, no? Sí. Vale. Ja està? Sí. Seguim. La vaca està buida. Pues avui hem anat al Hort de Can Sastre amb bicicleta i feia molta calor. El que més m'ha agradat és anar a veure el que explicaven de les lletugues i els animals. Recordes quantes lletugues plantaven? No, No. jo sí. Poques o moltes? Moltes. Moltes. A mà o a màquina? A màquina. Ja està. Ja està? Hem anat a Can Sastre amb bicicleta i no m'agrada que ni se la diu mixo a un gat mort. Vale, però i de l'hort? I també va ser molt interessant el que ha dit en Toni i també
no m'agradava que olessin a caca de sa vaca. I també hem vist peixos i hi havia un gordet. I els peixos on estaven? Dins del nord? No, de riu. En un riu? No, safareig. I hi havia granotes grogues. Grogues. I hi havia... plantaven en una màquina, així no li costava més perquè sues molt i tot això. Seguim. Hem anat a l'hort ancestre i el que m'ha agradat és fer les vaques, però feia molt dolor per ser caca. I hi havia uns safareig plens de peixos. Ja està? Pues hem anat a l'hort de Can Sastre en bicicleta, no? I hem anat a veure unes vaques que eren molt grosses i també hi havia una piscina de caca de vaca i era molt xula. I també havien anat a un safareig i hi havia un peix molt gord. I aquesta piscina de caca ho feien a mà o ho feien automàticament? Aquesta piscina. A mà, automàticament. Algo més, Irene? Sí, Què? que hem conegut un ca molt petitiu, bueno, petitiu no, però molt guapo. Saps el nom? Lara. Lara. Era un boxer Lara. Ja? Sí. Seguim. Boxer. Nosaltres hem anat a l'hort de Can Sastre i lo malo és que sempre que anàvem en bici tot el món es queixava de que ¡ay, se ha colado! ¡Ah, no, más rápido, más lento! Un lío. Un lío. Algo més, Toni? Sí, que també n'hi havia un safareig que és peix molt gros, que han dit tots. En realitat era que tenia ous, o millor, i que estava així perquè tenia ous. I de les màquines que les has mirat molt, què m'ho pots dir? Que aquí es torna a parlar. Les màquines, pues, n'hi havia una que era que li donava com un jacuzzi que feia neta la seva, un congelador on hi havia freses, lletugues, zanahoris... No havia freses. Heu estat allí dins? Sí. Heu estat? Sí, hem estat. I m'ho han tancat. I també n'hi havia una màquina que posaves la lletuga dins la ceba i la desempaquetava. I com les posava? Pues com una cinta que les duia, les posava dins una bolsa, les tancava fort i cauen en una mesa que anava rodant. I n'hi havia una altra que xuclava l'aire i les bosses se quedaven molt finetes. Gràcies, Toni. Hugo. A mí me ha gustado mucho las vacas, también lo que nos ha explicado sobre las lechugas y eso, los tipos, también lo del estanque ese con peces y el pez gordo que tenía huevos y el congelador que nos hemos metido. Y después cuando hemos ido a la bici hemos visto un gato muerto que Gisela ha dicho Mishu, Mishu, y se le salían las costillas. Sí, ja mos ho ha contat en Juan, ja. Y decía que estaba vivo. Hugo, recordes quant tipus de lletuga plantaven diferents? 3 o... Algú recorda? 3. Mira, Maria Riera. 7. 7 tipus de lletuga. Marc, tu, a part de lo que ens penses dir, parlem de l'aigua també, ¿vale? D'on treuen l'aigua? No, primer lo que tu vulguis, després l'aigua, ¿vale? Hem anat a Can Sastre i hem vist vaques, també hem vist peixos. Jo he agafat una mariquita pel camí. Hi havia moltes lletugues, i hi havia un congelador molt gros i dins hi havia freses i tal, i hem entrat i s'ha tancat la porta. I ens hem quedat oscures. Després, també, quan veníem, jo he vist 4 gats morts, un pardal mort i un eriçó també mort. I de l'aigua m'expliques algo? Sí. Recordes el que m'has explicat en Toni? Sí, que abans la utilitzaven per regar, no? Algo?
No has escoltat molt, no? Ho puc dir jo? Espera, si ningú diu per aquí ja ho diràs. Has acabat, Marc? Sí. M'ha agradat molt anar a sort de Can Sastre, hem vist molts d'animals morts. I el que més m'ha agradat ha estat veure la piscina d'aquestes, de les vaques, més o menys com una piscina de caca de les vaques, els peixos i els cans, que n'hi havia uns quants, n'hi havia 3, que eren molt polits. Algú més? No. Avui hem anat a sort de Can Sastre i el que m'ha agradat és veure el sort que era molt gros i també el menjar que mos han dat per esmorzar, un suc i un bocata. I també m'ha agradat molt la bici. A mi m'ha agradat molt anar a Can Sastre perquè ens han explicat molt i hi havia un puesto que hi havia molta d'aigua, que tenia molts de metres de fondari i feia molts anys que estava fet i el van construir l'any 1972. I m'ha agradat molt veure les vaques, els peixos i també tot el menjar que tenien i com feien les coses. Algú més? No. A mi m'ha agradat anar a sort de Can Sastre, m'ha agradat molt anar a bici, però ha hagut alguns que s'han cansat bastant. Jo el que més m'ha agradat és veure les vaques i també que hi havien posat moltes coses, havien sembrat lletugues, xindris i 7 varietats. I això és el que més m'ha agradat. M'ha agradat molt anar a sort de Can Sastre perquè he après molt de tot el que ens ha contat Antoni. També m'ha sorprès molt que poguéssim plantar tant en 2 hores. M'ha agradat molt anar també amb la bici, el que ha estat una mica lío perquè alguns s'han cansat una mica bastant i molta gent se queixava de que si podien anar més ràpid, molta gent adelantava i bueno, ha estat una mica lío sobre d'anar amb bici, però m'ho he passat molt bé i he après molt. A mi m'ha agradat anar a sort de Can Sastre perquè hi havia aquells peixos i també m'ha agradat veure les vaques i com netejaven la ceba. Algú més? No? A mi m'ha agradat molt anar a sort de Can Sastre i quan he arribat he vist una síndria petitona i també m'han explicat que hi havia que plantaven moltes síndries a la setmana i que les tapaven amb una manta